Mon pare se'n va anar a Canadà primer, va arribar a Canadà en 1911, que tindria entre 17 i 18 anys, i després van anar a l'Amèrica. Això és part de la vida de Juan Peris, un veí d'Orba que a principis de segle se'n va anar a fer les Amèriques. Les seues filles, Carmen i Pepita, que viuen als Estats Units, estan de visita al poble. El seu recorregut passa pels carrers on son pare va créixer abans d'emigrar. Sí. El món és un mocador. Els llocs que visiten es troben a les memòries de son pare, que ara s'han publicat al poble, però gran part d'este llibre reflexa la increïble vida i personalitat de Juan Peris, com, amb altres veïns d'Orba, va embarcar per arribar al Canadà i treballar durament obrint camí per a les vies del ferrocarril, com va desertar del servei militar a Espanya per tornar a embarcar-se esta vegada cap a Nova York i amb documentació falsa, i una vegada allí, com va treballar a una fundició, a una companyia química, de panader, a uns billars, de fiador, o com va intentar curiosos negocis com una fracassada correguda de bous al Madison Square Garden. Però era una persona molt interessant perquè havia fet tant en la seva vida, tantes coses, i per això tenia tants cuentos que contar. Mi cuñado Manuel le dijo, porque en vez de contarlo, un día se va a perder, ¿por qué no lo pones en escrito para tus nietos? Y empezó, y el primer libro tenía como 69 páginas, y Manuel le dijo, en tu vida tan larga, 69 páginas, tienes que escribir más que eso. Y entonces empezó a escribir, todo a mano y después a máquina, con 2 dedos. Así. Amb 88 anys de vida, Juan Peris tenia molt que contar. Fet amb més voluntat que gramàtica, el text ha sigut revisat i corregit per 6 veïns d'Orba. Ells han dedicat 3 anys a investigar el que conté les memòries. Sempre como mi padre, los pies y los... Una bona part d'elles són un costumari de com era la vida al poble a principis de segle, però sobretot reflecteixen la importància que va tindre l'emigració a este poble de la Marina. Si eren molts, un percentatge aproximadament quasi un 20% de població estava emigrada allà. És a dir, que quasi totes les cases, quasi totes les famílies tenien algú, directes, si no directes, o cosins o algú que estaven fent les Amèriques, que diuen així. Als registres d'immigrants de Nova York, durant la Primera Guerra Mundial, apareix sovint el nom d'Orba junt a altres pobles de la Marina. Al mateix Manhattan hi havia un hostal anomenat La Valenciana, que servia de punt de trobada quan arribaven. Sobretot era una emigració de gent que anava, feia diners i tornaven al seu poble. Els que van voler immigrar era un bon moment perquè feia falta mà d'obra als Estats Units. Entonces molts se'n van emigrar en aquesta època, però al acabar la guerra ja es van quedar molts sense feina. Entonces això d'anar i tornar, portar els seus estalvis per a o comprar un bancal o arreglar una casa, pues ja es va acabar a principis dels anys 20. També el govern espanyol i el govern americà va tenir que intervindre per a poder pagar-los el viatge de volta. Juan Peris va ser dels pocs que va poder quedar-se i fer la seva vida allí. Juan Peris es va quedar, però feia viatges ocasionals a Espanya que aprofitava per intentar nous negocis. Alguns, la majoria, eixien mal, com quan va arribar amb un cotxe a Amèrica per vendre, el mateix dia que es prohibia a Espanya la venda de cotxes estrangers. Altres eixien bé, com quan va conèixer a Bienvenida Mauri, una xica d'Oliva amb la que es va casar i amb la que va tornar als Estats Units. I a mi sempre em dia, ¿de on vols ser, de Oliva o de Orba? I jo sempre dia, com volia ser la favorita de mon pare, jo dia, Orba, sempre Orba. Juan Peris va tindre sempre a Orba en el cap. Fins i tot va dibuixar un esquema amb el que recordava de les cases i famílies del poble. Les seues memòries varen arribar a Orba gràcies a José Miguel Font, que les va llegir en una visita a Carmen Peris. Des d'aleshores, aquest equip de gent s'ha passat 3 anys treballant per poder publicar-les. I ara veig per a on la gent està llegint el llibre. Les meves veïnes tots estan en el llibre en casa. Allà has llegit el llibre i mira, jo no crec que el Blanco i el Favero recentment han llegit un llibre. Estan en el llibre. Per a mi és
fabulós. Que la gent És una confirmació tan enorme per a ells, per la seva vida, que... Ha sortit comentaris de que xapó. Jo penso que és una feina que ha tingut compensació. A la gent de totes les empreses que va intentar Juan Peris, conegut com Juanito Senilla, esta és la que millor li ha eixit. Ell les va escriure per superar la depressió quan la seva dona va morir, però sense saber-ho s'han convertit en la manera de que tot un poble es retrobe amb la seva història i amb ell mateix.